Tot i això, davant d'aquesta situació i el fre a la desescalada, un dels sectors més afectats és el dels centres comercials, que es veuen obligats a continuar tancats. Per parlar d'aquesta qüestió tenim a l'altra banda de la pantalla amb nosaltres a Maite Forjan, gerent de la Fira Centre Comercials. Gràcies per acompanyar-nos, Maite. Hola, bona tarda. Bona tarda. Si les dades epidemiològiques haguessin estat favorables, avui s'hagués pogut reobrir els centres comercials i, per tant, la Fira Centre Comercial de Reus. L'Associació de Centres Comercials situa en 500 milions d'euros les pèrdues d'aquest tancament que s'allarga més d'un mes. Com quantifiquem les pèrdues aquí a la ciutat de Reus? Aquesta campanya de Nadal i fins i tot la del Black Friday, que és una miqueta l'avançadilla d'unes campanyes comercials que abarca tot el Nadal del comerç de Reus, sí que és veritat que evidentment nosaltres hem patit en aquest cas, perquè només dels 67 locals comercials tenim 16 ara mateix operatius, alguns perquè es consideren essencials i altres perquè estan donant aquest servei d'entrega a domicili o de recollida en el local o fins i tot el click and collect. Llavors, sí que és veritat que és una campanya molt important juntament amb la d'estiu, per la qual cosa la caiguda en quant a facturació dels nostres comerços és molt important. A tot això hem de parlar també de pimes, de llocs de treball directes i indirectes. Tenen alguna aproximació a l'hora de quantificar-ho? Encara no, però sí que és veritat que nosaltres estem en contacte contínuament amb els nostres comerciants. Coneixem la situació dels comerços, de les seves activitats. Com bé dius, parlem de pimes, parlem d'emprenedors, parlem d'autònoms que tenen un negoci i que, igual que nosaltres, no entenem com és que hi ha aquesta diferenciació i aquesta penalització per estar dintre d'un centre comercial. Tot això, com a centre comercial, entenem que tenen peticions de cara al govern de la Generalitat. Què els demanen, concretament? Demanarien una obertura dels centres comercials immediata, d'aquí 15 dies? Confiem en aquesta passada, en la següent fase, la fase 2, i per tal cosa avui començar a reobrir els centres comercials. Però el que demanem és que hi ha una argumentació consistent en els motius pel qual els centres comercials estan tancats davant la resta del comerç. La resta del comerç a Reus està posant totes les mesures possibles i necessàries per garantir a la població les visites. Nosaltres no som menys i entenem que en la nostra estructura o arquitectura del centre comercial, que és un centre comercial semiobert, s'hauria de tenir en compte. Però qual cosa el que demanem és això, és que s'analitzin cada un dels casos, no només aquells centres comercials que tenen accés directe des del carrer, sinó altres com el nostre, que som semioberts i que tenim totes les mesures implantades a banda d'una ventilació natural lògica que faria que fóssim una part més de la ciutat i fins i tot del carrer. Es plantejarien, però, emprendre accions legals contra aquestes restriccions del govern? Nosaltres formem part de l'Associació Espanyola de Centres Comercials, que juntament amb altres entitats comercials estan en continu contacte amb les autoritats competents, defensant la situació i, sobretot això, demanant una justificació a nivell de salut, perquè no trobem una altra explicació que requereix aquest tancament. Llavors, sí que és veritat que s'estan fent ja unes comunicacions directes, però, evidentment, farem tot el que sigui per defendre els interessos dels nostres comerciants. Per tant, diríem que no ho descarten, de moment. Correcte. A tot això, quan es pugui obrir, entenem que aquesta campanya de Nadal serà un dels seus objectius, serà poder recuperar d'alguna manera aquestes pèrdues dels últims mesos. S'hi està treballant? Sí, s'està treballant des d'allà fa molt temps. Insisteixo que avui hauria de ser el primer dia d'obertura, no ha pogut estar, doncs esperem aquests 15 dies que es donen per a veure si millora la situació de salut al nostre país, però sí que és veritat que la campanya Nadal, començant-la el dia 21 de desembre, doncs té una tallada molt important en quant a la facturació dels nostres comerciants. Doncs senyora Maite Forjan, gerent de la Fira Centre Comercial, gràcies per acompanyar-nos. En parlarem ben aviat. A vosaltres, gràcies.